ens anem a presentar l'experiment de la clorofila. Ens presentem. Som el Hugo, la Paula, l'Aiman i el Geram. Què és la clorofila? La clorofila és el pigment que dona el color verd a les plantes i les arbres. Quan la clorofila està molt bé, les plantes no tenen color verd i no poden fer la fotosíntesi. A la tardor, les fulles de molts arbres perden la clorofila. S'assequen i cauen l'arbre, queden en repòs fins a la primavera. Ara us presentarem els materials. Fulles verdes, espinacs, herba, fulles tendres d'arbre, morter, alcohol, llimona, paper absorbent, colador, dos gots, espremedora. Pigment. Hem d'extreure el pigment que dona el color a les fulles de les plantes, la clorofila. Posem en un morter un grapat de fulles verdes. Les triquem amb el morter i les barregem bé amb una mica d'alcohol. Deixem reposar. Als minuts, esperem amb un colador. Separem amb un colador la part sòlida i posem la part líquida en un got. Repartim el líquid en dos gots. Suquem la punta d'una tira de paper absorbent el líquid d'un dels gots. Esperem 10 minuts, traiem la tira i la posem sobre un full blanc. Observem què passa quan el pigment està mal bé. Esprimem el suc d'una llimona. Aboquem el suc de la llimona a l'altre got que hem reservat i esperem un suc. Suquem la punta d'una tira de paper absorbent. Esperem uns minuts i posem sobre un full blanc. El paper que hem sucat del primer got s'ha tenyit de color verd. Si observem els papers, podem veure unes franges horitzontals de gust a que no toca la color. La clorofila és igual ni ha de diferents tipus i s'absorbeixen de manera diferent. Si fem servir moltes fulles apareixerà al final una franja groga. El paper sucat al got que portava llimona no s'ha de tenir de color verd, perquè la llimona és un àcid i ha desfigurat la clorofila.